Es una experiencia inolvidable. Va a ser un viaje que si le tengo de repetir ahora, no lo repetiré más. Más en el que ahora tengo las donas y la familia allá en Senegal. Si tengo de nada para un barco, me quedaré para siempre. Es un viaje de 7 días en patera, sin se poder manjar, sin se poder beure. Veien el gent morint al barco, veien els altres barcos fundant. És increïble aquest viatge. Pues difícil no, perquè aquella època jo tenia 18 anys. Doncs estava allà amb els amics, m'han dit que ara hi ha una possibilitat d'anar a Espanya, ja ho sap, allà quan arriba, després de 3 dies estaràs ric. Jo dic, ostres, si jo busco diners i m'han dit que allà la tindràs fàcil, per què no provar-ho? Perquè quan vam sortir al Mauritània érem 90, no sé, 92. Al final vam arribar al Canària amb 70, no sé, 71. Pues van morir i com que no podíem fer res, l'única solució és tirar. Hi havia una persona que estava al meu costat, jo pensava que estava dormint. Pues quasi 2 dies aquí, hi havia un moment, dic, ostres, ajudeu-me, perquè l'estic despertant, el tio no desperta. He demanat que m'ajudi, després d'allà m'han dit que aquest tio està mort fa 2 dies, per lo menos. Demal seeti Mamboy. No tenia paper, doncs el que me podia ajudar és això, anar a recoltar pomes, els fins de setmana, tal. Per això vaig començar amb la poma. En Senegal soc del poble i soc molt naturalesa, doncs sempre estic al camp i m'agrada això. Doncs estar aquí treballant al camp també m'agrada. Estar allà escoltant l'ocell i treballant amb les arbres, a mi m'agrada. Jo ja t'he dit, és el que penso, soc un privilegiat. Tu diràs que no, i què tens? Perquè sé el que hi ha allà i el que hi ha aquí. Això seria molt bo que la gent intenta valorar el que tenen. És molt bé. Soc molt solidari, doncs m'agrada sempre trobar-me amb els amics i jugant futbol amb ells. Per mi és un moment de disfrutar-me. És l'únic joc que sento que quan estic allà no estic pensant res, solo al futbol. Doncs per mi me representa molt. Sempre tinc gana que arribi el diumenge per poder anar a jugar amb els amics. Doncs és una tarda de novembre, estava allà parlant amb 2 nens. Me diuen, pap, però nosaltres també ens agradaria llegir això i escriure-ho, no? Jo tranquil·lament li dic, però heu d'anar a l'escola. La meva gran sorpresa me diuen, però com? Si aquí no tenim escola ni les altres pobles. Quasi me cau el telèfon. Dic, hòstia, ells no tenen culpa. La culpa la tenim nosaltres. Després de tornar-me aquí 5 anys, estalviar-me una mica els diners, però pensant en això, amb aquesta pregunta que m'han fet, dic, alguna cosa hem de fer. AETO vol dir Associació d'Educació per Tothom. Gràcies a ell, avui per avui, tenim 2 aules fetes, una despatx de professores, 4 lavabos, un planta de biogàs i una cuina, una casa per a les professores i hi ha 100 nens i nenes estudiant. És una escola pública, laica i mixta.
Pues lo diré amlal jóvenes, no sé, amlal jovens de aquest món, que sisplau, aquest món és de nosaltres. Depèn de nosaltres. Si la volem millorar, tenim la carta. Doncs és de fer-lo o no. Doncs depèn de nosaltres de netejar això. Diguem, ja basta. La corrupció s'acaba aquí. I els altres te diran, no, això és difícil, això quasi no pot parar mai. Difícil si no intenta. Però si intenta no és difícil. No intentem ser el víctima. A mi no m'ha agradat mai la meva vida. No tinc això perquè el culpa la té el veí. No. Encara que el veí té alguna culpa, però la teva vida és tu. Fes-la. És l'únic petit missatge que m'agradaria transmetre al món. L'arma més fatal per canviar aquest món és l'educació.